a l'equip, als jugadors, que representen de la millor manera a Montaverner, al poble de Montaverner allà on vagin, i no res, així que l'Ajuntament de Montaverner que representa també a tot el poble per a recolzar-vos en tot allò que necessiteu. I després també, en segon lloc, recordar també al company, amic Ricardo, un amic company que sempre ha estat al costat de la Unió Esportiva Montaverner, i vam pensar que la millor manera de fer-ho i de que perdurar en el temps seria ja no sols fer un homenatge, sinó també un torneig que repetirà any darrere any i recordar-lo així per sempre. Moltes gràcies. Bueno, les paraules del regidor de Moisés i també Rafa Micó com a president, que ha estat així la passada temporada i està per davant en aquesta proposta tan important i aquest projecte que s'ha fet realitat, que és pujar a la primera regional. Un poc, Rafa, com heu viscut esta passada temporada, com es presenta la que ve i un poc lo del memorial. Sí, hola, buenas tardes a tots. La temporada passada va ser un poc complicada, ja sabeu per què, però Morat torna a seguir luchant, tota la plantilla que tinguem darrere que mos respalda, i crec que ho han aconseguit. Entonces això és una dedicatòria molt gran pel senyor Ricardo, i a part de tot, donar les gràcies a tots els que ens apoyen en el futbol, ajuntaments, els aficionats en la loteria i a tots els que ens posen els cartells, sponsors, publicitats, perquè sense Moratos jo crec que Moratos així seria molt impossible estar. No n'hi ha res més que dir. Buenas tardes i anem a passar a veure si tindrem a l'equip. Bueno, molt bé, deixeu-vos dir alguna coseta respecte a les loteries, respecte als patrocinadors? No, res, agrair a tots, ja ho han dit tot, donar gràcies a tots, ajuntament i personal, i res, dedicar-li la pujada primera regional a Ricardo, evidentment, i esperem seguir mantenint la primera i res, força a tots, i l'apoyo de tots. Moltes gràcies.